Ràdio Llançà, 90.0 FM. Lluís Landot, bon any nou. Hola, bona tarda, bon any nou. Bona tarda i bon any, com anem? Molt bé, aquí estem, una altra vegada després de les festes. Després de les festes, noi? Ja hi som tots. Sí, esclar, és que no m'ho puc pas estar de dir. Aquest noi cada vegada té més bona mina, com la que es nota que li han anat bé els torrons i els capons. Què vol dir això de bona mina? Que té molt bona ganya, vostè, que està molt guapo. Sapigues... Li han anat bé totes aquestes festes, mare de Déu. Sapigues la grip que he passat. Ha passat grip, mate, que menjar taronja, suc de taronja, sí senyor. Vaig agafar festa i vaig agafar la grip, tot en un pack. Me caig en mi. Bueno, no parlo més perquè després el senyor Lluís després em mira malament de reüll. Perquè va. De què parlarem avui, Lluís? Bueno, doncs, vosaltres heu fet una festa de així nadalenca, però el diari ha anat sortint i els articles han anat sortint. I tenim acumulació. Per tant, en agafarem un dels que van sortir dies enrere, que ara pot semblar llunyà. Llunyà és un riu. Sí, Llunyà és un riu que està a prop del Ter. Oi, se'n va llum. La llum se'n va, La llum fa babarulles. Aviam si no acabarem. Només farem una hora avui de programa i poder no l'acabarem. I encara, deixa'm espavilar. Espavili. Doncs miri, agafarem el tema de Nadal, perquè és clar que aquest article era d'aquells dies encara, sobre la gent que part i després torn i es troba amb els seus. Vol dir que marxa. Sí, senyor. I l'article l'he intitulat Volta al món i torna al Born, perquè parla una mica també de mi mateix, amb la meva transitorietat per tot aquest món en la vida de reporter. Doncs va. I que comença així. Aquests dies passats hem pogut tornar a veure aquella propaganda dels torrons, del que torna a casa per les festes de Nadal. I als aeroports, un munt de persones que tornaven per retrobar-se amb les seves famílies i amics. Això m'ha fet recordar tota la meva vida viatgera de reporter. Voltar pel món i tornar a casa sa i estalvi. Quina enveja em fan les persones que són capaces de dur-ho a terme. Jo, en totes les voltes que he donat pel món, mai he tingut la sensació de poder tornar enlloc, i molt menys tornar sencer. Sí, em refereixo a aquella imatge del que arriba tot ell, amb barba potser, o més vell, o més prim, malalt, o ric, o pobre, però tot ell. Amb la meva feina, al desplaçar-me d'un destí a l'altre, més aviat m'he sentit com una pastilla efervescent. Com voltant dins d'un got d'aigua, al mateix temps que la meva energia es dissol per arreu i cada cop part de mi desapareix en l'esforç d'un nou desplaçament. Aventuro que després d'algun viatge més puc acabar liofilitzat per la terra, on ja sense forces em serà impossible recompondre'm per tornar qui sap on. No sé ni tan sols si algun amic o conegut podrà, si vol, recordar-se de mi. I és que després de tota una vida viatjant, si ara de cop i volta tornés a algun dels llocs on he viscut, no tinc ni la més remota idea ni el més mínim record de quin ha de ser l'amic o conegut al que he d'anar a picar-li la porta per tal tingui a bé oferir-me un plat de sopa calenta, encara que sigui de sobre. M'és del tot impossible confeccionar una llista d'amistats. No crec que jo sigui un tipus més estrany del normal, però és que tampoc he tingut gaire temps ni gaires ganes de cultivar especialment les amistats. Què voleu que us digui? Mea culpa. Potser ara, aquí, en aquest nou destí de la RCC, on la gent et saluda segons el dia que té, i si no fa veure que no et veu, se'n fa més interessant intentar fer coneixences. Encara que l'acostum d'aquest petit poble de llunats pugui semblar una actitud més o menys imperdonable, per mi, un solitari murri i distret aprenent d'amic és, de moment, un as sota la màniga. Però fins i tot aquí, a la RCC, he descobert que hi ha grans amistats. L'altre dia en parlaven d'uns que eren culimerda, amics d'aquells de sempre, amigos de peine, que deia el meu veí, sense secrets entre ells. Els amics de veritat no es tenen secrets,
confiança cega i la veritat per sobre de tot. Però quina responsabilitat! Ai! Altrament, potser la meva inexperiència en l'amistat és la que em fa dubtar. En alguna època de la vida, moguts per la joventut, la mentida corre sense gaires entrebancs, però arriba un moment en què s'han de fermar certes coses. L'escopinyada compartida, les 7 combinacions de les claus dels dits i fins i tot els pactes de sang adolescents han de donar pas a les raons d'honor i als brindis confrares de gent gran. Tot al servei de la veritat i de l'amistat entre adults. És cert que és tan dur dir sempre la veritat a un amic? La veritat pot ser molt dura de dir a un amic, però em penso que tanmateix és un gran alleugeriment per al que la diu. Tant que descarregar sempre la veritat a l'amic se m'empesca poc solidari, fred i egoista. Crec que en un moment de la vida, entre amics, s'ha de començar a triar entre la veritat o la felicitat de l'altre. Us sembla una afirmació fútil i irresistible? Doncs no ha de ser una càrrega encara més grossa per un amic, obviar certes veritats al companyó per preservar una mica la seva felicitat? Aquesta ignorància que sotmetrem al nostre amic el pot convertir en un pobre infeliç feliç? Escollir entre la felicitat personal o un eventual daltabaix en la vida social del nostre amic ens ha de pertocar a nosaltres com a amics seus. Un bon amic ha de saber quan ha arribat el moment d'assumir aquesta responsabilitat i esbrinar si un tindrà el suficient valor per aguantar fent cara al costat de l'amic davant de qualsevol efecte secundari que pugui esdevenir com a resultat de la nostra elecció. Si no ens atrevim a fer aquest pas, només ens quedarà poder no ser un amic de veritat, sinó només un amic de la veritat. A molts els pot semblar que és el mateix, però a mi, orfe d'amics, em sembla que fet i fotut, de cares a la galeria, no val la pena pagar tan cara l'amistat. I què? I us ho dic jo, que encara no sé si sóc a temps de trobar un amic pel món que ens sàpiga triar la meua de felicitat. Potser sí, potser ha arribat l'hora de que em quedi aquí definitivament, per practicar. Total, tornar a voltar el món per tornar a on? Carai, últimament m'ha sorprès molt, Sí, miri, és que això és que a mi les festes de Nadal em fan una mica així de pena, no són de molta... Però és que, esclar, jo m'he menjat els torrons aquí una mica sol en la meva oficina i tinc el veí del costat que em ve a veure, em va portar una ulleta de caldo, una cantina amb sopa d'escudella. 4 galets. Sí, en 4 galets. Després, ho tinc a dir, senyora Assumpción em va portar uns canelons molt bons, ja els vaig fer jo. Sí, molt bons. Però això i tot, estic sol aquí a la República del Cap de Creus. I és clar, em dóna que pensar, i a mi, un home de món que ha viatjat per tots els països, després es troba aquí sol i vaig pensar, agafaràs el telèfon i trucaràs... Aquí. Aquí. Aquí està el problema. No sabia qui trucar. Després d'haver conegut a tanta gent, no sabia qui trucar. I tot això se'm va fer un fernat mental que vaig pensar serà bo de treure-la fora per entomar de cares a la pròxima entrevista que tinguem, el pròxim article, doncs amb una mica més de felicitat, després de lleugerir-me a mi mateix de tota aquesta pena i aquesta mica de controvèrsia sobre l'amistat que hi he afegit. Així i tot, ho dic perquè la gent s'ho pensi, si val la veritat per sobre de tot, o de vegades... O el contentos i enganyados. Una mica sí, perquè de vegades diem la veritat només de cares als altres.
i els altres se'n foten una mica prou de nosaltres també, de vegades, en el fons, eh? Sí. No cal, de vegades, tanta veritat. Déu-n'hi-do, el que va fer abans de Nadal ja va ser filosòfic i aquest també. M'han agradat moltes dos. Sí, gràcies. Miraré d'entomar el pròxim amb una mica més d'alegria com correspon a l'any nou. Hem començat l'any així, però és una bona reflexió sobre l'amistat aquest. Digui que sí. I tant que sí. Sí. El poden trobar a l'edició de passada... Sí, això és a la meroteca. A la meroteca. A la meroteca, sí, perquè ja és passat, això. De com es diu el fulletó. El fulletó no, és un diari. El diari. Vostè em fa una mica de gràcia perquè sembla que se'n fot del nostre diari. No me n'en foto. Esclar, aquí llençar tenen la revista La Farella, que és d'aquell paper gruixut, però esclar... Paper maixé. Maixé perquè està ben maixé, perquè el maixen molt. I ja és de colorins i tot. Però, esclar, vostès surt de Nadal a Sant Esteve, aquella revista, en fem una a l'any, i encara gràcies. Una a l'any, amb aquells col·laboradors tan fantàstics que tenen vostès, també. Calli, que encara endins hi faran sortir. A la Farella. Oh, no. La Farella i el Cau del Llop. El Cau del Llop. També un dia podríem parlar del Cau del Llop, de la llegenda del Cau del Llop. Quina llegenda hi ha al Cau del Llop? Sí, d'aquell pescador que comença el nom per P. En Pere? En Pairet. En Pairet? Sí, la llegenda del llop. Un dia un amic meu em va contar, em va fer arribar un fax i me'l va explicar que l'havia anat a contar en els alumnes dels col·legis vostres d'aquí. Ah, del Cau del Llop? No, d'aquests d'aquí del col·legi d'aquí llançar, però la llegenda, sí. Home, doncs un dia n'hem de parlar de la llegenda del Cau del Llop. Podríem parlar-ne un dia d'aquesta llegenda que tenen, per si algú altre llançanenc no ve a explicar-la abans, Què vol que vingui aquí cap llançanenc? Sí, prou feines dels pocs que ens escolten, però participar ni un. Participar. On podríem fer alguna cosa per entomar la gent a participar, La gent. Les persones, vull dir. La gent està enganxada al mòbil. Al mòbil, això és veritat, O a la tele. En parlarem del mòbil, perquè em va passar aquest estiu passat... No sé si n'hem de parlar o cremar els mòbils. No, em va passar una cosa des del meu oficina de la Mirandola, em va passar una cosa terrible, que mentre jo mirava per la finestra tota la platja, es veu la platja del Golafre, vaja, la Mirandola. Sí. I estava tota la gent allà amb els mòbils, i una agrupada encesa venia... amb llamps i trons, però ningú feia ni cas, tothom amb el mòbil. Jo pensava, que potser vaig escriure un article que poder un dia serà bo de portal per reflexionar la nostra apropiació indeguda del mòbil. Jo vol que li expliqui una cosa, aquí, com que també faig de tècnica aquí a la Casa de Cultura, i està... De les ambulàncies, també? No, de la Casa de Cultura, no de les ambulàncies. I com que la cabina de tècnica està per sobre de la platea on seu la gent, jo veig a tota la gent d'esquenes, diguéssim, i per sobre. Vostè és com la vieja del Visillo. La vieja del Visillo, exacte. Quan apaguen les llums i comença la pel·lícula o el teatre o el que sigui, s'encenen una quantitat de llums de mòbils. No, però poc és pas per mala fe. És perquè la gent acompanya amb la llumeta. Jo ho he vist en els espectacles. Sí, es veu que sí. Hey, love in nation. Sí. No és això? No és això. De totes maneres, vostè estava entonant una cançó de Queen i ara m'ha fet pensar en la pel·lícula de The Bohemian Rhapsody que encara no he anat a veure. Ho deixem aquí? Ho deixem aquí fins la propera... Fins la setmana vinent. Setmana que ve, que vindré acompanyat, si Déu vol, de la fantàstica Assumpció, que avui ha estat molt correcte, molt comedida. Gràcies, ja que em vaig aprenent, d'estar callada. Ja sé que vostè és el personatge i jo sóc la persona. Doncs va, Lluís i Assumpció, ens veiem la setmana vinent. Molt bé, fins la propera. Fins la propera. Adiós,